Idees utòpiques. Avui parlarem de El mapa i el territori, de Michel Houellebecq, publicat per Anagrama i Premi Goncourt 2019. En Jet Martin és un artista que es dedica a fotografiar el detall mapes Michelin. De sobte, i sense que ell ho prevegi, entra dins del món exclusiu de grans artistes de l'art contemporani de la mà d'una russa esplendorosa de qui es fa amant. A partir d'aquí, la seva vida gira al voltant d'aquesta mena de societat tancada de galeristes, artistes i mecenes que lluiten per fer-se un lloc en l'art. Houellebecq tira de sarcasme i de mala llet per parlar-nos de l'art contemporani a través de la veu d'un artista vingut a més que es transforma amb l'èxit. L'autor utilitza aquest personatge per fer una mena de crítica d'aquest món i descobrir-ne alguns dels secrets més íntims. D'altra banda, en Houellebecq també apareix a la novel·la. Es converteix en personatge i es mostra decadent, decebut, en un estat de decaïment que ens el retrata amb uns tons grisos que sorprenen. Aquesta és una novel·la descarnada, que ens explica un ambient a estones desencisat d'artistes d'autoestima imprevisible que pugen a l'olim de l'art d'un dia per l'altre i que descendeixen a les catacumbes de la malastrugança a l'endemà.